Farà cosa d'un any o dos que estava dubtant bastant sobre si fer medicina, biomedicina, enginyeria biomèdica, carreres relacionades sobretot amb les aplicacions de la biologia, no?, en l'àmbit mèdic, que sempre m'ha agradat, no?, l'àmbit sanitari, els hospitals, l'ambient que hi ha, tot i no sé, un bon lloc, no?, com anar-hi com a pacient, no sé, sempre m'ha cridat l'atenció. I la veritat que amb l'inici de la pandèmia, no sé, vaig tenir com més motivació, no?, més ganes d'entrar dins del món sanitari i doncs vaig estar dubtant entre biomedicina o medicina pel fet que la biomedicina es centra més, no?, en les aplicacions biològiques en medicina, però al ser més encarat a la recerca, únicament a la investigació, sense poder tractar amb pacients, doncs al final em vaig acabar decantant per medicina. La sanitat és un puntal, no?, de la nostra societat i que l'hem de cuidar. I doncs per això a mi m'agradaria formar part, no?, d'ella, per ajudar a tirar endavant el país, no?, perquè sense una bona sanitat pública no podem optar, no?, a evolucionar i a millorar com a societat. I doncs a mi m'agradaria, no sé, ajudar i formar part d'això. Estava decidint-me entre la Universitat de Barcelona, el Clínic, o l'Autònoma. I la veritat que el fet de la situació geogràfica de l'Autònoma ja em va agradar, perquè estàs com a prop de la ciutat, però estàs apartat, no?, a la vegada, així, en un ambient com més de poble, però quan hi ha molta gent aquí no ho sembla, però no sé, més envoltat de natura, no és ben bé al centre de la ciutat. I també el fet que l'Autònoma, doncs, tinc companys que estudien aquí i algun que estudia també medicina aquí, doncs que vaig parlar amb ells i em van acabar de convèncer, no?, per l'ambient que hi ha, pel companyerisme, també pel currículum que tenen pels hospitals, sobretot també on es poden anar a fer pràctiques a les unitats docents. Aquests fets doncs van a fer decantar-me al final per l'Autònoma, sí. Doncs espero conèixer gent nova, no?, viure noves experiències, evolucionar com a persona, no sé, aprendre moltes coses per aconseguir arribar a ser un bon metge d'aquí 6 anys, tu, i en aquests 6 anys doncs aprendre el màxim i simplement això, intentar viure com no hem pogut fer-ho aquest any i mig anterior i gaudir de l'experiència, simplement. No és el mateix fer classes telemàtiques que classes presencials. I ha sigut complicat en el sentit també que totes les activitats que tens per desconnectar es veien molt restringides i això t'obligava a estar com més tancat, no?, en l'àmbit d'estudi, i jo crec que això perjudicava en general perquè potser tenies més hores per estudiar però menys ganes, de forma més deficient, jo crec que estudiàvem tots. Clar, el no poder desconnectar de forma més efectiva, doncs al final sempre estaves com més estressat, més deprimit, més, bueno, més centrat en l'estudi, i això no ens ha perjudicat, està clar. Però bueno, ho hem aconseguit tirar endavant i tots nosaltres esperem, no?, que l'any que ve podem començar el primer curs a la universitat de forma, no diré normal, però quasi com es vivia anteriorment, no sé, el màxim presencial possible tot.